Ser pobre, contalla popular. Hi havia una vegada una família molt rica. El pare va voler portar la seva filla a una comunitat pobra perquè veiés de prop com vivien aquelles persones i què significa la pobresa. De tornada cap a casa, el pare preguntà a la seva filla què li havia semblat i ella li explicà el que havia vist. Nosaltres tenim un gos. Aquesta comunitat té tot d'animals lliures que conviuen amb ells. Nosaltres tenim una piscina. Aquesta comunitat té un llac immens i un riu on sempre hi corre l'aigua. Nosaltres tenim llums al voltant de la casa. Aquesta comunitat té un munt d'estrelles que contemplen cada nit. El nostre jardí està limitat per tanques. Aquesta comunitat té terreny fins on arriba l'horitzó. Nosaltres tenim persones de servei. Aquesta comunitat se serveixen a si mateixos. Nosaltres tenim una biblioteca plena de llibres. En aquesta comunitat s'expliquen històries cada vespre. Nosaltres viatgem pel món. En aquesta comunitat descobreixen amagatalls nous cada setmana. Nosaltres comprem aliments. Aquesta comunitat se'ls conrea a la seva manera. Ara ja sé què és ser pobre, pare. Nosaltres som molt pobres. I el pare quedà glaçat. I conte contat ja s'ha acabat.